Els bombers de la Generalitat estem avui aquí i a la resta de Catalunya fent una donació de sang solidària i reivindicativa per denunciar el pla d'ajustos i de retallades del govern de Mas, que entenem que no serveix per jugar al deute, sinó que emmascara una precarització dels serveis públics que no solament afecta les condicions dels treballadors, sinó que afecta a tot el poble de Catalunya en la prestació d'un servei que no marcarà els estàndards de qualitat que hi havia fins ara. No hi haurà cap reincorporació de bombers ni el 2012 ni el 2013. Això representa una merma amb la qualitat i amb la salut i la seguretat laboral dels bombers, que haurem de fer amb menys gent, perquè hi ha jubilacions cada any, perquè hi ha gent que passa a segona activitat. Amb menys bombers haurem de fer la tasca que normalment fa el cos de bombers de la Generalitat, que cada any augmenta en número de serveis i en perillositat de serveis. Per tant, ens afecta directament a la seguretat i a la salut laboral de tots i cadascun dels bombers. Quan en tema salarial ja venim d'una retallada del 5%, venim d'una cosa més important, que és la congelació salarial de molts anys. Per tant, les pèrdues de poder adquisitiu és de fa molts anys. A banda, tots els plusos i tot el que rebíem nosaltres ens els han tret, i a banda ara ens volen fer una altra retallada amb les pagues extres i amb el sou, esperant a la retallada que pugui vindre del govern central. El que demanem és això, com deia el meu company, que totes les retallades aquestes no afectin a serveis tan essencials com és el nostre. Això no representa un estalvi molt gran en comparació a la precarietat que ens proporciona a tots els treballadors, i que hi ha altres llocs on poden retallar que seran molt més efectius. Tal com va dir amb els serveis públics, doncs si realment es retallessin els sous de més de 5.000 euros, segurament tindríem més estalvi que no la precarització del que és el nostre servei essencial.